Hola, sempre m'he sigut partidari de parlar d'un Estellés poc conegut. Sempre he pensat que hi ha molts Estellers i no sempre hem de llegir el més conegut. Però avui un estímul que m'ha vingut crec que del Facebook, m'ha fet pensar en un poema del Llibre de Meravelles, que és justament el més conegut. Per tant, llegiré del Llibre de Meravelles, Vida si no, un poema que va encapçalat per una citació de Jaume Roig que diu Porc ple de vicis. Va el poema. Temps de records. Et pense, et recorde, t'invente. M'agradaria escriure la guia de València. Jo no assenyalaria com ho fan llocs il·lustres, monuments impassibles, les pedres en cos i ànima, els llibres que tragueren de Sant Miquel dels Reis, l'amable biblioteca llatina del Magnànim, sinó els recomanables llocs on tant ens volguérem, on t'obrires la brusa a mostrar-me els teus pits, on per primera volta et va besar un home i aquell home era jo, segons em deies tu, i tu i jo tan contents. Visca València! Visca! Criatura llunyana, criatura en dissabte, què seria de tu? Gershwin et va cantar el pobre sense saber-ho mai. Les trompetes de Gershwin duien anys anunciant-te i el món no tingué mai millor tecnicolor que quan tu aparegueres sòlida, bella i verge aquell migdia alegre de tendes, fonts, jardins i els anuncis de roba íntima de les dones, convertint els solars en consolats d'amor. Alta, atrevida, esvelta, ens haurem de trobar un dia qualsevol. Potser hauràs parit 3 o 4 vegades i algun avortament. Potser amb el teu home, cerimoniosament, prengues el sol plausible del diumenge pel parc. Potser no ens direm res. Què ens hauríem de dir? I jo arribaré a casa i deixaré que es gele el dinar en la taula i t'escriuré un poema que no tindrà sentit. Ja saps, ni cap ni peus, però on evocaré els teus béns, aquells dies, la teua brusa oberta, la teua boca oberta davall un bes enorme, apressant, extensíssim, el primer bes d'un home, mare, que vares rebre. Oh, la satisfacció instantània del mascle. Tot és així d'absurd. Tot és així, a la fi.